volem convidar a que ens visiteu al Delta del Foix, una àrea que està protegida, un espai natural, on podeu gaudir de tota una fauna i una flora endèmica d'aquí. I us convidem també doncs, a que el visiteu, el respecteu i el protegiu amb nosaltres. Cubelles, l'estimem i la cuidem.